De xarxes socials, d'Instagram, de TikTok, probablement en les últimes setmanes heu vist gent, usuaris d'aquestes xarxes, que anuncien un producte estrany, un producte que no havíem vist mai. Això. Què és això, Cristina? Doncs això ho explicàvem a l'inici. És una mena d'aparell que és una mena de goma de plàstic que es mastega perquè es pugui muscular la mandíbula, perquè és una mena de signe de virilitat, no, Dani? Sí, és la principal. Hi ha diverses empreses que es dediquen a això. La més gran és alemanya, es diu Jawliner. Hi ha una altra d'americana que es diu Jaws Air Size. Aquests aparells valen uns 30 o 50 euros i, com deia la Cristina, serveixen per això, per muscular la mandíbula, mossegant-los de manera... I sobretot es promocionen a través de les xarxes socials, no? Exacte. L'estratègia de comunicació d'aquestes empreses consisteix a enviar els aparells a influencers, a persones que tenen molts seguidors, sobretot a Instagram i a TikTok, perquè ells publiquin vídeos com aquests que veiem fent servir l'aparell i els seus efectes. De fet, nosaltres hem pogut parlar amb un d'aquests influencers, el Jaime Blanchard, que és un usuari d'Instagram, un model de fitness de Madrid, que té 24.000 seguidors a Instagram, y eso nos explica. Este producto en concreto, como podéis ver, es muy parecido a un chicle, ¿vale? Pero la mordida se nota que es mucho más fuerte. A mí me lo entregaron aproximadamente durante la cuarentena, entonces ha sido el momento perfecto, ¿no? Digamos, para usarlo. Me decidí a probarlo porque, oye, al fin y al cabo yo me dedico al tema de la estética y es un músculo más, entonces quería sacar conclusiones por mí mismo. Y la verdad es que el resultado ha sido positivo. Lo he probado 12 semanas y, sinceramente, me ha gustado. O sea, yo daría una opinión más que positiva. Y para que te hagas a la idea, lo he estado usando 10 minutos al día. I com li va arribar aquest producte al Jaime? Ell mateix ens ho explica. Resultó que una marca que se llamaba Jawliner me contactó un poco para testearlo, ¿no? Y dar mi opinión. Pero vamos, sin ningún compromiso. Entonces, pues me enviaron este surtido de productos y, bueno, yo quise sacar mis conclusiones, como te había dicho, y lo probé. Y, hombre, la verdad es que sí, me gustó. Entonces, pues lo recomendé. Ell ho veu tot bé. Això és com ho veu el Jaime. Però ja veus que diuen que probablement l'ús d'aquest producte, d'aquesta eina per muscular la mandíbula, no sigui tan innocu, que pugui tenir efectes sobre la salut de les persones. En podem parlar amb Toni Gómez, que és president del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Bon dia, doctor. Bon dia. Què li sembla això? Doncs una autèntica estupidesa. Una més. De fet, fa un parell de setmanes que parlàvem també dels youtubers que anunciaven productes blanquejadors i és una publicitat fake, una publicitat enganyosa més. Aleshores dèiem que eren uns productes blanquejadors que no blanquejaven. Això vostè li consta o pot imaginar si serveix com a mínim per muscular la mandíbula? Bueno, el que em consta és que si es fa servir estem posant en risc la salut de la nostra articulació temporomandibular. I l'articulació temporomandibular és l'articulació que fem servir més de tot el cos i és una articulació que està pensada, dissenyada i preparada per fer el que ha de fer, és a dir, parlar i menjar i mastegar. Quan nosaltres sotmetem aquesta articulació a unes forces excessives i unes forces que no haurien de ser, és a dir, una parafunció, ja tenim el cas de la gent que té bruxisme, que és apretadora i que afecta aproximadament el 10% de la població, doncs aquest tipus de pacient només els hi fa falta que a sobre facin aquest exercici muscular. Articulació com? Temporomandibular. Jo seré incapaç de dir-ho, però probablement seré capaç d'entendre-ho si m'ho explica aquí. Sí, tant. Tenim un dibuix d'aquesta articulació. El que pretendria aquesta eina per fer gimnàstica de la mandíbula seria que això es fes més gros, no? Sí. Aquí podem veure el múscul masseter, és el que trobem a l'angle de la mandíbula, d'angle agoníac,
I el que pretén aquest catxarro, aquest estri, és hipertrofiar aquest múscul. Seria equiparable a el que busca la gent al gimnàs, amb aquesta dèria, per exemple, o aquest problema que pot haver-hi també, que és la vigorèxia, és a dir, el voler, l'estar obsessionat per tenir els músculs hipertrofiats, que el podríem aplicar al bíceps, per exemple, del braç. Això es tractaria, o el que busca, el que persegueix, és hipertrofiar aquest múscul per tenir una estètica facial, segons el que diuen. Busca això... Les mandíbules més marcades. El tema és que si aquest múscul es fa més gros, aquest múscul té uns veïns, no? Correcte. Què és això d'aquí? Sí. Aquí ho tenim ampliat. Aquesta és la famosa articulació temporomandibular, la part del crani on diguéssim, fa la frontissa, la bisagra, la xarnel·la d'aquesta articulació. La part superior és l'os temporal i la part inferior és la mandíbula, que és l'os mòbil. Llavors, aquí tenim aquesta articulació, que és una articulació molt peculiar, perquè, com bé heu indicat, hi ha un disc, que és un disc d'un material fibrocartilaginós, que el que fa és que ens deixa que aquesta articulació es pugui moure. Aquesta articulació té bàsicament dos moviments principals. Un és el de rotació, és a dir, quan comencem a obrir la mandíbula, i després té un moviment de desplaçament anterior, és a dir, quan encara obrim més la mandíbula. Llavors, aquest moviment, que seria, si no existís el disc, seria entre os i os, no podria ser-hi. Per això tenim aquest amortidor que ens deixa fer aquest moviment. Si nosaltres estem fent... I si bloquegem aquest moviment, exacte, si tenim el múscul tan gros perquè l'hem musculat molt i bloquegem aquest moviment, això quines conseqüències té? El problema ja no és tenir el múscul més gros o més petit, el problema és que aquest estri actua a nivell anterior. És a dir, ja ho hem vist als vídeos, que la gent se'l col·loca a nivell anterior i comença a fer el moviment de mastegar. Llavors, fer aquest moviment significa que estem aplicant el fulcre en aquesta zona. I la xarnel·la, la bisagra, la frontissa, la tenim a darrere. Llavors, tot això generarà una força extrema en aquesta zona. I en aquesta zona hem d'entendre i hem de saber que aquí tenim estructures nobles, estructures vasculars i estructures neurològiques, nervis. Fer un abús d'aquest tipus d'estris, només amb aquesta persecució d'aquesta estètica facial, l'única cosa que pot generar són problemes articulars, problemes del disc, que poden anar des del dolor, des de les contractures musculars, des de l'afectació d'aquest disc, que és imprescindible per poder fer aquesta funció de mastegar, per exemple, generar una artrosi, generar luxacions, és a dir, que aquesta mandíbula es quedi luxada, és a dir, res de bo. És a dir, la persecució d'aquesta estètica no justifica que fem servir això. Tenim unes imatges de com funciona això exactament, són unes imatges que probablement les persones que siguin molt sensibles a veure carn humana no els agradarà veure-les. Però així és com s'articula aquesta zona que quedaria hipertrofiada a partir de la utilització d'aquests estris per muscular la mandíbula. En resum, doctor Gómez, 10 de cada 10 dentistes diuen que això millor que no ho fem servir, no? Això no seria recomanable. Jo, si us plau, faig una crida a la població general i que han d'anar al dentista. Només el 50% de la població va al dentista regularment. S'ha de deixar assessorar, informar, recomanar pel seu dentista de confiança i deixar-se de comprar porqueries per internet. És així. Més clar no es pot dir. Moltíssimes gràcies, Toni Gómez, president del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya.